Este matí s'han fet públiques aquestes dades. Ainhoa Maggi ens conta més detalls. Endavant, Ainhoa. Doncs sí, les dades que s'han donat este matí en roda de premsa són molt positives i, per tant, ens deixa així al nostre territori en un molt bon lloc. Enguany s'ha batut un rècord històric en persones donants. En només un any en la Comunitat Valenciana han hagut 289 persones que han donat els seus òrgans i això representa un 11,5% més respecte al 2022. Esta dada ens posiciona com a capdavanters en el nostre país per davant de comunitats autònomes com Andalusia, Catalunya o Madrid. I no només així a Espanya, sinó també a tota Europa. La taxa de donants per milió d'habitants d'ací de la Comunitat Valenciana ja ha duplicat la d'Europa. I no només això, també la Comunitat Valenciana es situa com a regió líder en trasplantaments. Enguany s'han fet 609 trasplantaments en els hospitals valencians, el que representa un 12% més respecte a l'any passat. En concret, s'han fet 35 trasplantaments de cor, 355 de renyó, 139 de fetge i 74 de pulmó. I una altra dada cridanera, una altra dada que ens ha cridat l'atenció, és la xifra de donacions en vida, les que es fan abans de la mort de forma altruista. Han augmentat un 66%. I nosaltres, com esteu veient, ens trobem a l'Hospital La Fe de València, que es tracta de l'hospital de referència en Espanya en quant a trasplantaments cardíacs i hepàtics de cor i de fetge. En general, com esteu escoltant, molt bones dades i que deixen a la Comunitat Valenciana com un clar exemple de solidaritat. Gràcies, Ainhoa. Són dades de les que sentir-nos ben orgullosos.